La coordinació, tot ho porta en Ramon, en Berenguer d'Elies. Els diferents membres que formen a l'Esbart Dansaire es divideixen entre el cos de dansa i després els juvenils. En el cos de dansa està la Maria José Corral, la Paqui Granados, la Sílvia Martínez, la Mercè de Sosa, la Núria Gómez, José Domingo, Fina Ferrer, Manolo Cruz, Javier del Hoyo, Donilia Rubio, Asunción Ibáñez, Albert Parellada, Àngels Oliver, Fabiola Moreno i Ferran Degas. Els diables que han vist abans ballant eren el Josep Maria Coca, Abel Crespo, Adrià González i Raúl Fernández. Els aganters, el Jaime Sánchez i Jaume Solsona. En els juvenils que sortiran ara, veuran a la Raquel Cervera, Ruth Fernández, Laia Saavedra, Clara del Hoyo, Elena del Hoyo, Cristina Pérez, Núria Navarro, Natàlia Díaz i Cristina Gaspar. Els que ensenyen una mica per treure-li una mica la feina en el Berenguer, que s'encarguen una mica del treball de batalla dels nens, els mestres dels juvenils, la Sílvia Martínez i Maria José Corral. Del vestuari s'han encarregat Angelita Izquierdo i Josefina Romero. I del vestuari dels nans, Xavier Tàpia. Bé, estem esperant, com diguin. Molt res. Dic per aquí, Bé, ara ballaran el ball de llancers de Tuixent. És una dansa tradicional d'alta muntanya que es balla a Tuixent el segon diumenge de setembre. El composen 5 danses: els braços, la cadena, la balança, l'adeu i el xotis. Avui us oferim un arranjament coreogràfic del xotis dels llancers de Tuixent, quan vulgueu. Thank you.
A continuació, dansa per una noia sola. Coreografiada pel mestre Saldívar, és un ball tècnic i molt delicat. Sempre la miqueta d'espera és degut al canvi de vestuari. Mentre es canvien, els diré que l'Esbart Dansaire forma part de l'Agrupació de Cultura Popular i és obert a tothom. És a dir, que si algú de vostès o la seva filla els hi fessi gràcia a ballar, doncs s'arriben al local de l'agrupació, que està a Avinguda Lluís Companys, i seran molt ben rebuts. D'alguna manera, també volem agrair, ara que no ens sent, al mestre Berenguer per la paciència que ha tingut amb tots nosaltres, per l'esforç que ha fet, per la coordinació de tots aquests balls, també per la coreografia que ha muntat tant en els nans com en els gegants,
i creiem des del punt de vista de nostre particular que doncs, el director, el Berenguer, doncs, ha fet una feina desinteressada i molt important. I espero que d'aquesta manera doncs, els arribi a vostès una mica el folklore tradicional de casa nostra. Ja estan a la vora, ja s'estan preparant. Bé, a continuació, Menorca, Menorca, és un ball de les Illes. Composició feta de diversos balls i músiques, entre els quals tenim Amor Platònic, Es Fandango de Sant Climent, Fandango Polit i Es Bolero de Sant Climent. Són una coreografia i un arranjament coreogràfic d'en Berenguer, en els que volem ensenyar una mica el folklore balear. Thank you.
Guassamara, en Joel qui Guassamara, és nostres butxaques grans. Ei, que tinc set o gripat, i altres tantes sobrançades. En Joel diu a sa mare, és nostres butxaques grans. Yes, sir.